Laura, que m'ha fet la portada, que em sembla que és el Mas Pla, és el Mas Pla, que va fer expressament per això, no és res agafat de l'estudi ni res, i les il·lustracions també, que has hagut de fer una cosa, Lluís, suposo que no havies fet gaire, que és dibuixar la catedral de Girona amb una ploma, eh? Això, la catedral de Girona, també recordo aquell dia, ja l'he explicat, alguns ja la saben, però aquell dia que vam venir a casa, i aquí hi ha en Pep Nadal, ara el dia del telèfon. Sí, el dia del telèfon. Em deia que jo ja estava, era un dissabte al vespre, que havíem dit que no vindríeu. I em crec que no vindríeu. Ja estava revestit per la missa. I jo ja era a la sacristia revestit per la missa i la meva mare diu, ja en pla. Quin pla? Colossal. Diu, aquell, l'escriptor, aquell de Palafrugell. I vaig treure l'alba, vaig mirar, i jo havia deixat en Pep a casa allà a la vora del foc. Que tenia un peu trencat, en Pep. Sí, i hem estat treballant. I sí, me'l trobo allà. Mira, senyor Pla, escolti, ara tinc la missa, jo a les 8 m'estava... Faci! I, miri, quan acabi ja vindré. No, vagi, ja estaré aquí amb aquest senyor. I no escurci el sermó. I al moment que ja a la porta em crida, diu, escolti, per mi no escurci el sermó, eh? I vaig anar, i vaig tornar, i estava tots tres asseguts a la vora del foc, i el viu deixat morir el foc, eh? I ja ho he explicat moltes vegades, i el vaig arreglar. Mentre arreglàvem, em van explicar que havia volgut anar a veure la catedral, que era aquell temps que tenia ploranera, eh? Sí. Al mig de la catedral, plorar. I jo reclamo el foc. Era el dia que van trobar tu vius, aquell dia. Recordes? Allà dalt. I van trobar a plaça del Lledoner, sí, ple d'automòbils. Sí. I jo reclamo el foc perquè s'escalfessin una mica. I mira, allò que t'ha sacut de fer aquest comentari, ja dic, digues que ja ho és de bonic, a la catedral. I tot de cop, hosti, però una mà poderosa, eh? Agafar per aquí a l'espatlla. Allà enllocat, reverent, sàpiga que aplicar a la catedral de Girona l'adjectiu bonic m'emprenya profundament. Era atroz. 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 I després és que el dia arreglo el foc i no busco adjectius. I allà va haver-hi dues o tres, perquè aquestes que deies de capellans, per exemple, va preguntar aquesta, va dir, qui mana a Medinyà? Jo, home, doncs miri, Medinyà, si qui vol que mani. Vostè ha de manar. Home, jo no, perquè... Perquè, mira, l'Eclesia té prou mal de cap amb la seva feina, només faltaria encara s'emboliqués. Deixi quan surt amb collonades, vostè. Ah, jo li parlo de Medinyà i de vostè, vostè em surt amb l'Eclesia. I després s'atura i diu, però, felicito, ja m'ha contestat el que havia de contestar. Va, i amb aquestes truquen al telèfon, i jo tinc el telèfon, érem a la cuina i el tinc al menjador. Jo vaig anar, vaig deixar la porta oberta i vaig anar a contestar el telèfon. Jo sentia un enraonament. Però no sabia què deien i què deia. I el Pla diu, tanc la porta. Tanqui la porta, que potser és algú que es vol confessar. Vol dir, tegui. Dic, home, senyor Blanc, penso que per telèfon... Què collons sap vostè? Tanqui la porta. Allà vaig tancar la porta. Pensava, perquè han tancat la porta. I llavors que em va sortir, diu, ja s'han entès? I Modest diu, sí. Diu, felicito, diu, per telèfon, mentre mai amb ningú. Va fer baixar un dia en Ramon Sala, canadell de Castellfollit, a Figueres, per dir-li que no es presentés a les eleccions de Madrid. Només li va dir això. I en Sala es va quedar a feina i deia, què vols? I va, vinga, que li tinc de dir aquí a Figueres. I el va fer baixar. Telèfon o res. Per telèfon. Era contra moltes apariències d'home larp i dur que venien a la tradició, i que quan em volia ser n'era, perquè amb gent ben significada, fins i tot políticament, els havia clavat alguna bordada fortíssima. I en canvi, doncs, jo estic segur que era per aquest clima que us deia al començament d'afecte, que per ell era insòlid, perquè era un home que no devia haver trobat pràcticament mai a la seva vida, es deixava anar. Quan apareixia el senyor Valls, segui, no treballi tant, vingui, segui aquí. Aleshores l'home s'estoveïa. I era un Pla fins i tot tou. Però li havia d'explicar això a Frederic. I amorós, sí, bé. Ell volia saber, aquest primer dia que vam anar amb Mollerussa, volia saber com anava la vida municipal de Figueres, per exemple, l'interessava. Hi ha gaire republicans federals a Figueres, ara. I podria més ja en Canet. I està molt fotut, per això Figueres va més bé, ara. I parlàveu de Figueres i de la vida municipal. Diu, vostè el coneix, el senyor Vallès? Dic, no ho sé. Ah, doncs s'ha perdut una cosa. S'ha perdut l'absurd vivent. Què vol dir, senyor Pla? Diu, cuiti, és catòlic i d'esquerres. I deia que també era un catòlic utòpic. Utòpic. I ell, quan es volia enfonsar, i recordo que ho va explicar, quan hi va haver les eleccions a Figueres, Unió Democràtica va fer venir la ministra del Laboro. Una veneciana. Sí.
I allà a la catequística, doncs, tothom va fer els discursos i també va parlar la ministra del Labor. Era primera fila. I ella era primera fila. I la ministra del Labor diu, noi, que abbiamo vinto il fascismo! I en pla, des de primera fila, deia, els americans ho van fer per nosaltres! I aquella, la ministra del Labor, un bombell que crida allà al mig d'un pit. I que segons que deia, bravo, bravo, li deia. Jo a l'italià li anava tan bé que si enfilaves dos minuts de conversa amb italià, després tothom qui passava per allà... Ah, sí. Doncs, arredeu-la, arredeu-la. I llavors... I giraven aquests estrangers amb moltes... Passava qualsevol per allà al costat de la taula i... Arredeu-la. I llavors, com ja no passava ningú, diu... Tinc una desgràcia que tothom em coneix. Jo que us deia que sempre va ser correctíssim, però un dia, el primer dia que vam anar-hi, aquell dia a sopar, venint de casa, amb el Pep Nadal, va ser feliçíssim prenent-nos el pèl tot el sumar, però era tan feliç això que reia amb riure de conill de gàbia, perquè aquell dia l'home estava fora i tothom qui va entrar a sopar, i mireu que n'hi arriba a entrar de gent a sopar, allà els cridava ell perquè els coneixia res. Escolti vostè, vingui sisplau, i venien allà, em feia això, el senyor rector de Medellà. No em presentava l'altre perquè l'altre any ni sabia qui era. I a més es dirigien en Pep, deia, aquí un filòleg. Una altra cullerada, entrava algú, vostè, vingui cap. 10 o 12 allà, el senyor rector m'ha dit, i ell era feliç. Després hi havia un altre tema, i acabarem perquè és un temps llarguíssim. Un altre tema que tu, Valls, el sabies explotar molt bé, que eren anècdotes de personatges cèlebres d'aquells de l'Ateneu, que li en solies parlar. Hi havia aquell, el de Llaunetes i tot aquell. I a mi la que sempre fa molta gràcia, més l'expliques molt bé, és aquella de la Magnòlia, no? Ah, sí. En Pujols i en Segarra. Pujols i en Segarra, sí. Bueno. Pujols i en Segarra, en Pujols, li havien regalat una magnòlia. Allò, o baixar per la Rambla. Sí, no? I anava, es passejava de bracet amb en Segarra per la Rambla amb una magnòlia. I exhibint la magnòlia per la Rambla, i això ho explicava en Pla. Diu, quan van arribar a l'altura del Liceu, en Pujols es treu la magnòlia, la dona en Segarra i diu, té, acaba-te-la. I després aquella d'en Llaunetes, aquella discussió del sastre. Sí, aquest en Llaunetes, com se deia de nom, aquest? Bé, no és igual, deien en Llaunetes. Ah, aquí a la penya de l'Ateneu n'hi havia un, que no sé pas qui era, que no me'n recordo, que era tres vegades mestre en Gai Saber, i li deien el trimestre. Hi havia tres vegades els Jocs Florals. Aquest en Llaunetes era un que es veu que era la penya de l'Ateneu perquè era la riot de tothom, i per això li volien. Feia riure a tothom. A més, era un tio molt curiós, a Barcelona, molt conegut, un pinxo, era, suposo que era un pinxo, i en Pla explica que anava amb camises verdes i corbates grogues, i sabates de xarol, i barrets d'aquells. I aquest, a més de tot el que feia i el que tenia, es veu que no pagava ningú. Ni el barber, ni el sastre, ni el sabater, bueno, devia calés a tothom. I un dia, el sastre, el que li havia fet l'últim vestit, el va enganxar en plena Rambla de Barcelona, un diumenge al dematí, i va pensar, aquí els hi fotré i em sentirà tothom i quedarà avergonyit. I comença a dir, ei, un moment, sisplau. I l'altre, el Llaunetes, estava fumant. I tenia, diu, en Pla explica que tenia el cigarro així caigut avall, les mans a la butxaca. Què passa? Vos, que sou un poca vergonya, que sembla estrany que em feu això, que us vaig i us denunciaré. I diu, mentrestant, la gent, esclar, al sentir aquells crits tan grossos, s'anava acostant gent allà, ja feien un piló de gent que estava escoltant. I que sembla estrany, que sou un fill de puta, li deia tot. I l'altre, amb les mans a la butxaca, amb el cigarro, li anava fent així. I l'altre allà escarregant-se, ei, que això, ei, que l'altre, i l'altre. I com ja va estar ben cansat de cridar. I era ple de gent. Sí, era ple de gent. El Llaunet es diu, i l'altre què li va contestar? I això m'ho trobava genial, eh? Ja tenia un gust pel pintoresc, tenia un gust pel pintoresc, que a Palafrugell hi havia un personatge que deia l'Hermós, perquè era l'home més lleig del món, deia l'Hermós. Però mireu on havia arribat aquesta relació cordial d'en Pla i en Valls, que en Valls l'havia fet cantar una havanera. Sí, sí, deia en castellà, eh? En castellà. I l'altre són catalaneres, deia. I com feia aquella? Cantava aquella, el delantal era.
estando yo una mañana, ella de ella, el cigarro de, estando yo una mañana, triste y llorosa, mirando al mar, me encontré con una mulata que me enseñaba su mental. ¡Colosal! Això ho deia, el veus, eh? Doncs això amb música, cantant. Perquè vàrem venir un dia allà a Roses, vam fer una festa i va venir el peix fregit de Palafrugell. I esclar, ell els coneixia, conestia amb bastons, amb savalls i l'altre, eren tres o quatre. I cantava ell allà. Sí, sí, cantava el tio allà. I li deien amb bastons, canteu habaneres de l'Hermós. I sabeu per què tenien tant d'èxit les habaneres? I perquè les dones eren barates. Bé. Poder que acabem, no, sí, noi? Perquè... Però jo em penso, doncs, si voldria acabar si dient això, no? Que, és, que el llibre és molt important perquè, per una cosa molt senzilla, i és que en Pla és un personatge molt important. Molt important a la història de la literatura catalana, segur. Un cop s'haurà triat tot el gra de la palla, aquests 40 volums que ara som, que aniran sortint molt més, quedaran no tants, però realment és un personatge molt important. I tu, Valls, has aconseguit una cosa, que és que no sigui un personatge llunyà. I almenys el Pla d'aquests últims temps, i aquest que tu has conegut, i que jo insisteixo, i que has estimat, i que ell et va apreciar i estimar molt, ens l'has fet molt pròxim, molt viu, molt a tocar, tocar, i almenys aquest Pla que tu has conegut realment hi és aquí, hi és amb molta vivesa, és un gran servei, i jo n'estic molt content que l'hagis pogut fer. Ja has d'acabar. Jo no... És una sentència. No, una sentència. Jo el que voldria dir és que, no sé si ho pot veure un aprofitament aquí d'aquests 7 anys de tracte d'en Pla, jo vaig veure que en Pla se'l llegia, se'l podia llegir, però el Pla directe, el Pla home que jo tractava, em penso que no era conegut del gran geni, no vull pas donar-me-les de pinxo d'haver-lo conegut millor que un altre, sinó que simplement vaig tenir l'oportunitat, que no m'he explicat mai per què, de poder-lo tractar molt així de prop. I doncs aquest Pla que un dia em va dir allà que aquest home era com un presocràtic, tenia tots, en Modest un dia el va definir i jo ho he fet servir, això per, ho he fet servir perquè com el professor, m'he pres del professor, doncs que per dir-ho d'una manera diu que era el compendi exaltat de totes les virtuts i defectes empordanesos, en Pla. Aquest Pla directe i el xerraire, l'emprenyador, el sensible, l'escèptic, el cínic, el crític, el pessimista, doncs em penso que és aquest, jo l'he donat a conèixer així, tal com va, i he mirat sempre de no posar-hi res de collita meva, encara que algunes vegades no m'he pogut sostreure i se m'hi ha escapat. Però jo el que volia, cada vegada un mirava de depurar més, era que fos ell i prou. Les converses són lligades així, tal com venien, vull dir, no són tallades a trossos, les converses, ja ho sabeu, saltava d'una cosa a l'altra, i es produïen així, vull dir, tan aviat parlava de les cols, que li feien pensar en l'existència de Déu, com de l'Unamuno, i se'n anava així d'una cosa a l'altra. Doncs aquestes converses, tots aquests punts suspensius, són punts suspensius que existien a la conversa i que servien simplement per anar amb una altra cosa. En Pla era un home que quan una conversa era banal, per entendre'ns, mirava d'enlairar-la, però quan l'enlairava gaire veia que era perillós i baixava de peus a terra, però a l'instant, com un esparver. I això és constant, i tots els que el van tractar el van poder veure. I no tinc res més a dir, gràcies. Menjar sardina, perquè aquest peix té molta espina. No em vulgueu, noia, sardina menjar, perquè la panxa s'us pot inflar si... La brisa del mar refresca el calor, així les noies maques que saben amar, sí. Vaig tenir una nena minyona que de peig al sol li mirava la gibrella i també a l'orinal. Cada dia li trobava doble fins del cip. La brisa del mar